Hola, bon dia. Què tal? Com va anar la relaxació del plexe solar? Portar l'escalfor al plexe. Bé, avui vaig a fer la darrera relaxació de l'entrenament autogen. Aquesta serà més curta perquè anem a treballar sobre el cap, el cervell, i hem d'anar amb més en compte. Serà curteta i la podeu anar repetint. La setmana que ve continuarem amb el cervell amb diferents propostes. A partir d'ara, les propostes seran curtes i diferents i treballarem amb el cervell. Bé, estimades, us prepareu. Aquesta vegada jo us demano que us estireu en un lloc còmode i anem a fer, com cada dia, un relaxament. Com que ja estem habituades, serà curt, perquè la relaxació d'avui no vull que duri més de 10 minuts. D'acord. Estem estirades còmodament i observem si hi ha alguna roba que ens molesta. Si no hi ha res que ens molesti, si la postura és còmoda, anem a començar a concentrar-nos en la respiració. L'aire entra pel nas i surt per la boca i estem uns moments mirant i concentrades observant la nostra respiració. I ara deixem lliure la respiració, observem com ens sentim en aquest moment i anem a prendre consciència de la cara, anem a prendre consciència del coll, de les espatlles, dels braços i de les mans, de l'esquena, les cervicals, dorsals, lumbars i sacre, i per la part de davant, prenent consciència del coll, el tòrax, l'estómac, la panxa i el baix ventre. I prenent consciència de les cames i dels peus. Observem si sentim alguna tensió en el nostre cos i si és així, respirem cap a aquest lloc. Per exemple, si sento una molèstia a l'esquena, respiro cap a aquesta part de l'esquena. Bé, ara observem com ens sentim després d'aquesta mini relaxació i anem a portar
l'atenció al front. I anem a repetir les següents paraules. El front està lleugerament fresc. El front està lleugerament fresc. El front es nota agradablement fresc. Podem imaginar que un ventet acaricia el nostre front, o podem imaginar que tenim una tovallola freda al nostre front, i anem repetint. El front està agradablement fresc. La ment està agradablement fresca. El front està lleugerament fresc. El meu cap se sent lliure. El meu clatell se sent lleuger. El meu cap està lliure. El meu clatell està lleuger. I vaig imaginant que un ventet fresc arriba al nostre front i l'acarícia. I anem imaginant que tenim una tovalloleta freda al front. I la meva ment, el meu front, està fresc. El meu front està fresc. I la meva ment està clara i tranquil·la, sense pensaments. El meu cap està lliure. El meu clatell lleuger, sense tensions. Imaginem el nostre front fresc, la nostra ment lliure, el nostre clatell lleuger. La nostra ment lliure, el nostre clatell lleuger i el nostre front fresc. Una frescor agradable. Es va transformant en una frescor agradable. I ara deixem de repetir aquestes paraules i observem com ens sentim en aquest moment. I anem a activar les qualitats positives de la nostra personalitat, la confiança i la seguretat amb nosaltres mateixes. Ens veiem relaxades, sentint el pes, sentint l'escalfor, sentint els batecs del nostre cor, sentint una respiració fluida, sentint l'escalfor en el plexe solar i la frescor en el nostre front. I
sentim l'harmonia del cos i de la ment. I sentim també la il·lusió per la vida, la il·lusió per les petites coses del dia a dia que ens agraden i la il·lusió pels projectes futurs que hem de tenir, que podem pensar en una situació positiva que ens fa il·lusió, que pot passar demà, en una setmana, en un mes. I ens deixem envair per aquesta sensació d'il·lusió a tot el nostre cos. Està ple d'il·lusió. I deixem que aquesta sensació positiva ens duri durant tot el dia d'avui i ens duri al vespre, i demà ens aixecarem plenes de salut, fortalesa, vitalitat, energia i benestar. I ara, a poc, ens anirem bellugant, ens estirarem, deixarem que el nostre cos parli i ens digui què vol fer. Continuarem respirant i quan ens sembli oportú obrirem els ulls i mirarem al nostre voltant com si fos la primera vegada. Mirar les coses com si fos la primera vegada ens ajuda a viure l'aquí i l'ara, a no viure dels records, a viure del que passa en aquest precís moment. I ara, a poc, em despedeixo de vosaltres fins a la propera pràctica la setmana que ve. Que passeu una bona setmana, una abraçada. Dones en construcció.